Començarem amb l'exposició de la darrera conferència, que porta per títol Periodisme i militància clandestina a l'exili. Teresa Pàmies com a corresponsal de París de Ràdio Espanya Independiente, a càrrec d'Irene Quintana. Ja ho he anunciat al matí que estava molt content de tenir, estem molt contents des de la càtedra de l'Irene Quintana perquè ens pot fer, suposo, una mirada i una exposició fresca, nova, d'una persona que està fent una tesi doctoral, no? Vull dir que no és allò, les teves aportacions poden ser prou novedoses com per posar encara més llum en un tema relativament treballat, com és el perfil de la trajectòria de la Teresa Pàmies. Presentarem doncs amb ella, l'autora, és l'Irene Quintana i Gispert, és graduada en Filosofia, amb Premi Extraordinari per la Universitat de Girona, i ha cursat el Màster Universitari en Formació del Professorat de Secundària en l'especialitat de Filosofia a la Universitat de Barcelona. Actualment és personal docent investigador amb una beca del Ministeri d'Espanya a la Universitat de Girona sota la direcció del doctor Maxi Fuentes i en règim de cotutela amb la Sorbona Université sota la direcció de la doctora Mònica Güell. El títol provisional del seu projecte de tesi és Teresa Pàmies, exili i militància, la literatura i la construcció d'una memòria col·lectiva. I les seves principals línies de recerca se centren en la relació entre la literatura testimonial, la història i la memòria històrica, especialment en el context de la Guerra Civil Espanyola i l'exili republicà. Per tant, encaixa perfectament amb la nostra jornada i tens la paraula. Bé, abans d'endinsar-nos a la tasca de Pàmies com a corresponsal a París de Ràdio Espanya Independiente, crec que és convenient fer una breu introducció a Pàmies, encara que bé és molt coneguda, però amb l'objectiu d'anar-la introduint en l'àmbit del periodisme i llavors fer un recorregut que anirem centrant-nos més en la tasca del periodisme a l'exili i llavors que va desenvolupar a Ràdio Espanya Independiente. Teresa Pàmies i Bertran, nascuda a Balaguer el 1919 i va morir el 2012, va ser una escriptora, periodista i militant comunista que es va exiliar a començaments del 1939 a causa de la seva adscripció al SUC, concretament a la JSUC, que era la branca juvenil del Partit Socialista Unificat de Catalunya, on va exercir com a secretària de propaganda i també secretària femenina del comitè executiu. La seva trajectòria de l'exili comença a França, després passa a Santo Domingo del 1939 al 1940, llavors l'Havana del 1940 i està només un breu període de temps, llavors Ciutat de Mèxic del 40 al 47, llavors retorna a Europa, concretament a Belgrad, del 47 al 48, passa per Praga, on s'hi està del 48 al 59, i llavors a París del 59 al 71. I tots aquests van ser indrets de refugi, fins que el 1971 és l'any en què ella torna de l'exili i torna a Catalunya després de més de 30 anys. Llavors, dels 20 als 52 anys, ella està a l'exili i torna justament perquè guanya un premi literari amb la seva obra cèlebre com és Testament a Praga, tant escrita per ella i també el seu pare, perquè el que fa és intercalar les memòries del seu pare amb ella comentaris del present en què la primavera de Praga. Aquesta va ser l'obra publicada, la primera, però que evidentment acabaria integrant una 50ena de llibres o més. Els fills a vegades no es posen d'acord de tants llibres que va arribar a escriure, molts traduïts, també una 15ena de capítols de llibres, una 20ena de traduccions. Per tant, és una obra literària prolífica que el seu fill, l'escriptor Sergi Pàmies, un dels seus fills, diu que la principal matèria primera que l'alimenta és la pròpia vida. Aquesta producció literària prolífica cal afegir-hi també una extensa obra periodística integrada per milers d'articles, cròniques, entrevistes. Quan torna de l'exili podem destacar especialment, aquí a la diapositiva he posat algunes imatges, però que potser m'aniré fent referència a altres col·laboracions, però cal destacar la seva col·laboració en el diari Avui d'entre el 1976 al 2009, així com també la seva participació del 88 al 93 al matí de Josep Cuní de Catalunya Ràdio, on feia una mena de comentaris de l'actualitat que anaven acompanyats per un bolero. A més, també va col·laborar al Pont de les Formigues, igualment també de Catalunya Ràdio,
presentat per Joan Margarit, i va també tenir una breu incursió a la televisió presentant un programa que era Teu Cafè a TV2. Però la seva trajectòria, que va ser prolífica, el retorn de l'exili en l'àmbit del periodisme, va rebre diversos guardons. El més destacat, que també podem englobar la seva tasca literària, és el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, que va guanyar, que va ser guardonada el 2001, la segona dona després de Mercè Rodoreda en obtenir aquest guardó. Però de la tasca periodística, per esmentar-ne alguns, trobem el Premi Avui de Periodisme el 1989, el Premi d'Igualtat Home i Dona de l'Institut Català de les Dones en l'àmbit informatiu el 1994, el Premi d'Honor de la Comunicació Local el 2003 i el Premi de Periodisme Manuel Vázquez Montalbán el 2006. Però que encara que l'any 1971, quan torna de l'exili, es digués que la militant comunista s'havia convertit en escriptora, en realitat no és exactament així. O sigui, ja anteriorment Pàmies s'havia presentat en diversos premis literaris, encara que sense èxit, menys un cas que va guanyar amb una breu narració en uns Jocs Florals celebrats a Marsella. Però, centrant-nos en el cas del periodisme, tampoc ell es convertia en periodista, sinó que prèviament ja ho havia sigut. La seva vinculació amb el periodisme ja ve a la Guerra Civil. Ell amb 17-18 anys participa a Juliol, que és el butlletí de la JSUC, que abans us comentava, d'aquesta branca juvenil del SUC, i ella acaba esdevenint directora amb 17-18 anys. També col·laborava en revistes com Treball o La Rambla, i també, ara ja centrant-nos en el cas de l'exili, va participar en diverses revistes com Juventud d'Espanya, i de fet a l'exili a Mèxic, abans us he comentat que hi va estar 7 anys, allà estudia periodisme a la Universitat Femenina de México. També va exercir com a periodista radiofònica, no només en el programa, per exemple, que abans he esmentat de Cuní, sinó que a l'exili va estar a Ràdio Belgrad o a Ràdio Praga, a més de treballar, ara ja esmento, a la Ràdio Espanya Independiente, i també va ser col·laboradora habitual de Nous Horitzons, Treball, Nuestra Bandera o Realidad, Revista de Cultura i Política. De fet, abans d'obtenir el Premi Josep Pla, Teresa Pàmies ja era coneguda amb el nom de Teresa P. Bertran, perquè havia publicat a Serra d'Or. Va començar a col·laborar el 1965 amb l'article de París descobreix Raimon a la Sorbona. Una de les vies per continuar participant activament a la resistència va ser seguir la seva militància en llocs a l'exili amb les condicions, per suposat, de clandestinitat. Un dels mitjans que li permetia seguir aquest combat que abans hem fet referència en les altres exposicions és el periodisme. Pàmies utilitzava, en aquest cas, si parlem de pseudònims, no tants com els que comentava la Montserrat Bacardí, però sí que el seu nom real, de vegades havia en algunes publicacions, però també T.P, T.P Bertran o el pseudònim de Núria Pla. Núria Pla, el cognom de Pla és el cognom del seu pare, es deia Tomàs Pàmies Pla, que era un militant també comunista i que evidentment el va començar a introduir també en el comunisme des de molt petita. I també he trobat un article a Horitzons signat amb el pseudònim de Teresa Pons, però normalment ella publicava amb el pseudònim de Núria Pla o N.P. Sobretot també va utilitzar aquests pseudònims al periodisme radiofònic. Com he comentat abans, ella va participar a Ràdio Belgrad, que només d'arribar a Iugoslàvia el 1947 hi treballa i adapta els programes en castellà. I l'any següent ja llegeix setmanalment comentaris en català sense, evidentment, revelar la seva identitat. S'acomiada de la Ràdio Belgrad amb la ruptura de Tito i Stalin i a partir del 1949, seguida pel partit, se'n va a Ràdio Praga perquè és allà on acabarà residint bastant de temps.
Allà, Ràdio Praga participa a les emissions destinades a Espanya i Amèrica Llatina, tant en castellà com en català, i s'encarrega també de tasques logístiques i administratives. Al mateix temps, també a Praga enviava escrits a Ràdio Espanya Independiente, que ell explica sota el seu pseudònim Luis Duarte, i que, de fet, ella va comentar que no es conserva cap d'aquests escrits. I ara ja centrant-me en Pàmies i Ràdio Espanya Independiente. Ràdio Espanya Independiente, la REI, també coneguda popularment com Ràdio Pirenaica o simplement la Pirenaica o la Pire, entre d'altres denominacions, es va crear aquesta emissora el 22 de juliol del 1941, un mes després que les tropes de Hitler entressin en territori de la Unió Soviètica. És una emissora impulsada pel Partit Comunista d'Espanya, per Dolores Ibarruri, la passionària, i va néixer com una veu contra el règim franquista. Va començar emetent des de Moscou, però després, a mesura que s'avançava la guerra, es va traslladar a Ufa, que és una ciutat també del que és antigament la URSS, i com després, el 1955, es trasllada la seu a Bucarest. La Comintern, la Internacional Comunista, proporcionava emissions pròpies als partits comunistes dels països ocupats perquè poguessin fer arribar la seva pròpia veu des de l'exili. Per a Pàmies, la necessitat de la ràdio pirenaica només es pot comprendre dins el context de l'Espanya franquista, ja que a Espanya, evidentment, com tots coneixem, tota la informació oral, escrita, visual, que rebien els espanyols residents d'Espanya era aquella l'oficial. Per tant, entre 1939 i 1977, Ràdio Nacional era pràcticament l'única emissora i la Segona Guerra Mundial va intensificar aquests mecanismes de censura i control policíac. La població, per tant, no es podia resignar amb una única veu, que seria aquesta oficial, que en paraules de Pàmies era insistente, prepotente o inevitable. I per això buscava informació d'una mena de qualsevol via. D'aquesta necessitat apareixen emissores antifeixistes com Ràdio Moscou, la BBC de Londres, Ràdio Praga o Ràdio Espanya Independiente, que permetien, cito Pàmies, sentir-se menos solos y sobre todo menos vencidos. Per tant, així doncs, Ràdio Pirenaica va ser una emissora, com he dit, creada pel Partit Comunista d'Espanya, però, evidentment, sostinguda pel concurs plural i desinteressat de milers de col·laboradors units per l'antifranquisme i la solidaritat internacional. La seva principal funció consistia, com he dit, a cobrir el buit informatiu imposat pel règim franquista i difondre sobretot missatges d'unitat i democràcia superats per aquests mecanismes de censura oficial. Tal com recorda Pàmies, per escoltar aquesta emissora podia ser detingut, maltractat i processat. El nom de la Pirenaica va generar molts rumors. Com que al principi l'emissora se sentia molt i molt bé, la gent va començar a creure que potser s'emetia des dels Pirineus, o també hi havia el rumor que potser s'emetia des de Toulouse, per això el nom de la Pirenaica. La seva ubicació real sempre va ser un misteri. Per això mateix, Pàmies reconeixia, cito, que era un miracle de discreció i de secret. Mai va saber ningú on era. Ella mateixa afirmava, com a corresponsal que hi havia treballat, que ella no va saber mai on estava aquesta ràdio. Fins i tot també sabia dir que si estava a Praga, però ella fins i tot no sabia ni que estava a Bucarest. Es va conèixer que era allà fins que l'emissora es va dissoldre al 77 amb l'arribada de la democràcia. L'emissora va tenir diversos directors, però Ramon Mendezona, amb el pseudònim de Pedro Aldàmiz, la va dirigir els últims 25 anys dels 31 que va durar aquesta emissora, va durar 31 anys. Aquesta emetia principalment en castellà, però també, com he dit, transmetia emissions en català. Centrant-nos més en les emissions en català, el primer locutor i responsable de les emissions en català va ser Emili Vilaseca, el pseudònim de Jordi Català, i la primera veu femenina que alternava amb la de Vilaseca era la de Victòria Pujolà amb el pseudònim de Montserrat Canigó. Després Vilaseca es va suïcidar
I va venir Jordi Soler Tura, amb el pseudònim d'Albert Prats, o en algunes ocasions de Mateu Oriols, que el va substituir. Posteriorment va arribar Marcel Plas, que utilitzava pseudònims com Pere Sabater i Quim Vilà, mentre que la veu femenina va passar a ser la d'Ester Berenguer amb el pseudònim de Montserrat Roig, que no té res a veure amb l'escriptora, vull dir que va ser una coincidència. Amb el retorn de Marcel Plans a Catalunya, la redacció catalana de la Rei, de la Pirenaica, quedava encarrilada, però llavors continuava depenent de la redacció central, on no hi havia cap català. Per tal de no interrompre el programa, es van demanar col·laboracions enregistrades amb magnetòfon a militants residents a França o a Budapest, com Leonor Boronat, Teresa Bonet, Josep Maria Cendrós o Rafael Vidiella. La Pirenaica va tancar el 14 de juliol del 1977, un cop arribada la democràcia a Espanya. Pàmies recorda que el director Mendezona es va acomiadar per la mateixa emissora afirmant: "Ens acomiadem, ja no som necessaris". Pàmies va publicar el 2007 una obra titulada Ràdio Pirenaica, emissions en llengua catalana de Ràdio Espanya Independiente 1941-1977. Era un encàrrec pel Centre d'Història Contemporània de Catalunya. En aquesta obra explica la tasca de l'emissora en tercera persona del singular, però canvia evidentment a la primera persona quan parla també de la seva pròpia experiència com a col·laboradora i corresponsal i se centra sobretot a les emissions en català. Al final d'aquesta obra de Pàmies hi trobem annexes amb algunes de les seves cròniques a les emissores. Tal com Eva Piqué assenyala, Pàmies, amb el seu testimoni, permetia informar sobre la tasca de les emissores antifeixistes, la Pirenaica, evidentment, no era l'única, que lluitaven, i situa Eva Piqué, per aportar una mica d'esperança als derrotats per les tiranies protegides pel nazisme i el feixisme ascendents a Europa. Però quina era la tasca de Teresa Pàmies a la Pirenaica? Pàmies va tenir fonamentalment dues tasques al llarg de la seva col·laboració amb la Pirenaica. Una d'elles es concretava en la feina de mecanografiar cartes procedents de l'interior d'Espanya, diguéssim, de l'Espanya, sovint escrites en papers improvisats, i el que feia amb aquestes cartes les feia arribar mitjançant correu aeri o trucades telefòniques o vies personals, tot conservant els originals que Pàmies considera que han de ser dignes d'exposats en un museu de la Resistència. De fet, tal com llegim en una carta conservada a l'Arxiu Nacional de Catalunya, enviada per Pàmies a Antoni Gutiérrez el 25 de setembre del 87, Pàmies explica justament això que us explico. Diu que la seva tasca no es limitava a l'enviament de comentaris fets per ella, sinó que aquesta implicava recollir aquells comentaris, aquelles cartes que rebia, les verificava i llavors les transmetia per llavors ser emesa per la ràdio. I de fet aquesta dimensió clandestina i organitzativa es reforça amb la resposta que també conservem a l'Arxiu Nacional de Catalunya de Gutiérrez Díaz, que descriu les dificultats tècniques i logístiques per fer arribar les gravacions a l'emissora i evidencia la complexitat de les xarxes, de totes aquelles xarxes de comunicació de la resistència antifranquista. La tasca de Pàmies requeria tant planificació com confidencialitat, com també coordinació constant amb els altres militants, i que formava part d'aquesta estructura col·lectiva de lluita política de l'exili. Unes dificultats que precisament Pàmies reconeix en un reportatge titulat Ràdio Pirenaica, aventura d'una ràdio clandestina d'RTB, emès el 1989. Concretament, ell el que parla és que era molt necessari mantenir el rigor informatiu en un context marcat per la clandestinitat, l'urgència política també, i també la precarietat dels mitjans. Ara bé, en aquest mateix reportatge, Pàmies afirmava que també hi havia hagut una època en què les coses havien canviat molt i s'havien anat conquerint a poc i amb molt de tacte espais de llibertat, dels quals gent de la nova generació, no compromesa directament amb la guerra civil, enviava també notícies a la Pirenaica, sobretot de caràcter cultural, d'activitats que es feien a Barcelona. Pàmies hi esmenta noms com César Mateu o també de Joan Manel Serrat, i destaca també del fet de donar aquesta cara públicament en aquell context que exigia també un gran valor.
En aquest engranatge col·lectiu, Pàmies destaca especialment la tasca de les corresponsalies radiofòniques, entre les quals la seva pròpia des de París per l'emissió en català de la Pirenaica, i atribueix una part decisiva de l'organització d'aquesta xarxa Ramon Mendezón, el que abans he esmentat el director, que va ser un impulsor d'aquesta participació de corresponsal d'arreu. En efecte, la continuïtat de la Pirenaica va ser possible gràcies a aquesta xarxa de cooperació internacional que incloïa persones de totes les nacionalitats i condicions, ja siguin militants o no, així com també el suport del Partit Comunista francès, que va establir també una mena d'establiment, una mini redacció a París, que aquesta mini redacció era coordinat per Federico Melchor, que comptava un equip, un mini equip, que Pàmies en formava part. I això, evidentment, exemplifica la dimensió transnacional de la resistència antifranquista articulada des de l'exili. Pàmies va residir a París, com he dit abans, del 1959, que ella havia estat a Praga anteriorment, i està a París fins al 1971. Allà, a París, també una de les tasques important era redactar cròniques culturals informatives, transmetent textos d'actes celebrats a França i també d'informació sobre Catalunya i l'estat espanyol, amb el suport del Partit Comunista francès i també d'aquesta cooperació entre el PC i el PSUC. Aquests escrits que ella enviava eren en castellà i en català, i també ella confessa que això li va anar bé per també practicar els dos idiomes per escrit. Els anys en què Pàmies va ser corresponsal, evidentment va ser tant Vila-seca, llavors Jordi Soler-Tura i llavors Marcel Plans, com abans us he esmentat. A l'Arxiu Nacional de Catalunya es conserven les cròniques des de París signades amb el pseudònim de Núria Pla com a col·laboradora de la Pirenaica. I trobem cròniques sobre fets que tenen lloc a París i d'altres que succeeixen a altres indrets, sobretot a Catalunya i a Espanya, però sempre relacionades amb qüestions que interessaven als catalans i als espanyols, o majoritàriament, només amb excepció d'alguns casos, però que interessaven als Catalunya i a Espanya. A banda de les cròniques, a l'arxiu, com he comentat abans, també s'hi conserven cartes, però també veiem com gent li envia cartes i que comenten la importància d'aquestes emissions. I també té unes cartes que estan guardades en una carpeta que es titula Materials de Catalunya per la Rei. Per tant, eren unes cartes que van servir per llavors poder fer les cròniques i per enviar-les i ser emeses. Resulta especialment interessant també algunes de les cròniques de Pàmies siguin dirigides a la pàgina de la Mujer, i també, que això ho comentarem més endavant, de la pàgina de la Mujer, però també trobem algunes cròniques, ressenyes de llibres, com L'ombra de l'Atzavara de Pere Calders o La plaça del Diamant de Mercè Rodoreda. Cal remarcar que algunes d'aquestes cròniques apareixen anotacions en bolígraf en blau, amb indicacions, trobem allà enviat a la Rei, amb la data corresponent, toma el boli, però també amb instruccions a la lectura radiofònica, com ara que fossin llegida amb dues veus, que es vagin alternant una femenina o masculina, I fins i tot algunes trobem retalls de diari, que segurament Pàmies hauria utilitzat aquests retalls de diari com a material de documentació per llavors redactar les cròniques sobre qüestions que no tenien vinculació tan directament a París, que és ella on estava a París, i ella, per tant, no hi podia assistir. Analitzant més les cròniques de París per la Pirenaica enviades des de París, hi ha temes molt diversos, relacionades amb l'actualitat política, cultural i social de Catalunya, Espanya i l'exili. Pel que fa a Catalunya i Espanya, escrivia sobre qüestions polítiques i socials vinculades a la repressió franquista, com el cas de Joan Costa i Ferrer, destituït com a sereno municipal de Sallent per repartir fulls a favor de la llengua catalana, també sobre la caputxinada, les propostes obreres i les detencions de militants antifranquistes, així com sobre les eleccions municipals, la presència de la setena flota nord-americana a Tarragona o també la figura de Julián Grimau. També dedicava articles a la cultura catalana i a la seva resistència sota el franquisme, la nit de Santa Llúcia, els premis a la literatura catalana, la polèmica entorn de la reaparició del Patufet, el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes concedit a Jordi Rubió i Balaguer, o el rebuig a Foix al Premi Nacional de Poesia Catalana Jacinto Verdaguer.
Igualment també escrivia sobre figures culturals i polítiques com Pau Casals o Paco Ibáñez, Raimon, Miguel Hernández, Pedro Garcías, Melina Mercouri, entre d'altres, o també qüestions sobre censura literària, com la crisi editorial espanyola a l'Amèrica Llatina o la instrumentalització turística del règim franquista. També des de París, com us he comentat, Pàmies enviava també nombroses cròniques relacionades amb la cultura catalana, l'exili republicà i els ambients intel·lectuals francesos. Moltes d'aquestes peces partien d'actes que ella assistia personalment, com la representació de Ronda d'Amor de Cinera de Salvador Espriu al Teatre Gérard de Philippe, els Jocs Florals de Llengua Catalana a Marsella, que ella va guanyar el Premi Lluís Companys, la Festa del Llibre de Català a París o conferències de Francisco Candel i debats sobre el teatre de postguerra franquista amb Alfonso Sastre, Caballero Bonal i Corrales Egea. També escrivia sobre exposicions d'artistes espanyols a París, com Picasso, Ibarrola, el grup Estampa Popular, o sobre figures intel·lectuals com Jean-Paul Sartre, Juan Goytisolo, Miguel Ángel Asturias, i sobre també esdeveniments polítics i culturals vinculats a l'exili i l'antifranquisme, com la Jornada Internacional de la Dona, entre tantes altres coses que es poden trobar en aquestes cròniques. A l'annex que us comentava abans, el llibre sobre la Pirenaica de Teresa Pàmies, que explica la seva tasca, però també fa una visió més panoràmica. A l'annex només s'incorporen dues cròniques, la dels Jocs Florals de Llengua Catalana d'octubre del 1967 i l'exemple del poeta J.B. Foix de l'1 de novembre del 1964. Ambdues cròniques són significatives per mostrar com Pàmies assistia i documentava tots aquests actes de la intel·lectualitat catalana. El primer correspon, com he dit el títol, als Jocs Florals, però el segon, el Premi Nacional de Poesia Catalana Jacinto Verdaguer, atorgat a Foix. Com abans us he dit, també sobre els articles sobre qüestions literàries, ell afirma que els que afirmaven Luis Duarte, que abans us he comentat, diu: no n'he trobat la còpia perquè els arxius de les primers 10 anys de la Pirenaica es van malmetre als soterranis de l'edifici La Creu Roja a Moscou. També, com hem esmentat abans, Pàmies va enviar cròniques des de París a la pàgina de la Mujer. La pàgina de la Mujer era un dels programes més emblemàtics de la Pirenaica, creada el 1961 i conduït principalment per Pilar Aragón, pseudònim de Josefina López San Martín. Les cròniques de Pàmies que trobem són presentades amb un bolígraf que posa cartes a Pilar i eren també assignades amb el pseudònim de Núria Pla. En aquestes intervencions, Pàmies relata esdeveniments culturals vinculats a l'exili republicà espanyol, com l'empresonament de l'artista Marià de Pena per ajudar els vaguistes bascos o l'homenatge a la revista Europa va dedicar a Miguel Hernández. Armand Balsebre, a l'article La Mujer de la Pirenaica, defineix la pàgina de la Mujer com, cito, la primera missió feminista avant la lettre, ja que actuava com a mediadora entre, cito, els anhels de les mujeres antifranquistes i la propaganda comunista que radiava la Pirenaica. Les emissions de la Pilar Aragón es presentaven com una alternativa als models femenins promoguts pel franquisme i la moral catòlica, oposant-se a l'arquetip de la dona entesa com a l'àngel de la llar. El text contraposa, el text em refereixo a l'article de Balsebre, fins i tot la figura de Pilar Aragón amb la d'Helena Francis, mentre que aquesta representava les convencions morals i socials del règim, Pilar Aragón es convertia per moltes oients antifranquistes en una, cito, una íntima amiga que les acompanyava i les orientava políticament. Realment tenia tot un grup de fans que la seguien a Pilar Aragón. El programa defensava una imatge de la dona, que m'he dit, allunyada d'aquesta submissió domèstica, insistia que la dona havia de compartir amb l'home la lluita política contra el franquisme, que avui n'hem parlat també en el debat de la primera hora del dematí. Però també en aquest article es subratlla, que això també és important remarcar, les contradiccions d'aquest discurs, ja que el missatge feminista de Pilar Aragón coexistia sovint amb plantejaments tradicionals sobre el paper de la dona com a mare i com a esposa. En aquest sentit, Balsebre assenyala que la Pirenaica reproduïa en part les limitacions del Partit Comunista d'Espanya pel que fa a les polítiques de gènere, figures destacades com Dolores Ibárruri o la mateixa Pilar Aragón.
Una pregunta interessant que ens podem formular és què ve a significar la Pirenaica després de tot això que us vinc explicant. Pàmies mostra que tant les seves cròniques com la dels altres i com qualsevol tipus d'informació emesa per la Pirenaica no només van complir evidentment la funció informativa, sinó que també contribuïen, que és molt important, a reforçar la moral dels oients i enfortien els vincles de solidaritat amb la lluita antifranquista a través d'aquesta mediació dels corresponsals. Pàmies aprofita per desmentir també la visió estesa que les ràdios antifranquistes exageraven i mentien i afirmava, i cito a Pàmies, los medios de información oficiales, los únicos legales, callaban. Cualquier brote de protesta ocultaba la terrible represión imperante y en una misma ciudad la gente ignoraba lo que había ocurrido en su propio barrio. Así creció la fama de que la Pirenaica exageraba o mentía. Peor era la conspiración del silencio oficial y el aparato represivo que ahogaba cualquier intento de romper ese silencio desde dentro. Ho cito en castellà perquè ve del programa de la tele. Tot i això, a una entrevista afirma que sí que de vegades inflaven, perquè de totes maneres, i cito Pàmies, donàvem ànims. Quan un pensa en el context, l'important que era no perdre l'esperança, que era millor exagerar en positiu que en negatiu, jo crec que sense que sigui un model de periodisme tal com l'entenem avui en dia, va jugar el seu paper en quant a mantenir una mica aquell caliu que no ens havíem vençut per sempre. En aquest marc, la seva experiència radiofònica s'ha d'entendre no com una activitat professional aïllada, sinó com una extensió, que podem anar intuint amb tot el que us he anat explicant, com una extensió directa d'aquesta militància comunista de Pàmies i del seu compromís, evidentment, antifranquista. Les cartes conservades a l'Arxiu Nacional de Catalunya evidencien tant la base de l'emissora com la confiança que generava entre els militants i els exiliats, que ho demostren a una de les cartes de Rafael Vidella des de Budapest. En una carta del 22 d'abril del 73, el dirigent comunista català expressa el seu optimisme davant el creixement de la lluita antifranquista i n'atribueix Vidella parcialment l'impuls de la tasca de la Pirenaica. En una altra carta enviada el 13 de març del 74, Vidella confirma la difusió íntegra dels comunicats del comitè executiu del PC i felicita els responsables de l'emissora per la seva feina, fet que demostra que la ràdio arribava a oients clau i generava un alt grau de confiança entre els exiliats. Altres que es van quedar a Catalunya, com per exemple Jordi García Soler, que fa una entrevista amb Teresa Pàmies en què parlen de la Pirenaica, ell que explica que va poder escoltar cançons de la nova cançó, que estaven prohibides. Escoltava la ràdio amb problemes d'interferència. A vegades el que ell explica és que podien pescar la primera audició, que aquesta se sentia bé, però després, com que era la primera que ja escoltaven els sensors, després ja prenien nota els sensors i cada vegada les interferències eren majors. De manera que no es podia sentir tan bé. Pàmies explica que hi havia gent que li portava discos i ells ho enviaven a la Pirenaica i bé, sense cap via legal ni normal, per suposat. Aquesta centralitat de la ràdio com a instrument de transmissió i de lluita política es reflecteix també a la seva obra literària. Una obra, Si vas a París, papà, publicada al 75, que és una obra en què ella, com a assistent del maig francès, el maig del 68, ella com a exiliada, però evidentment com a comunista, ell escriu a la seva visió com una mena de dietari i en allà relata el paper fonamental del transistor, el qual roman enganxada durant tot el període del maig i posteriorment, com tants altres que estaven enganxats, per seguir el desenvolupament de tots els esdeveniments que estaven passant llavors a París. I adopta una mirada crítica davant de determinades cadenes que difonien informacions esbiaixades. Però la ràdio apareix així no només com un mitjà d'informació immediata, sinó com un dispositiu polític central en els processos revolucionaris, capaç d'articular consciència, mobilització i també un relat col·lectiu. Pàmies formula aquesta manera explícitament a Si vas a París, papà, i cito d'aquell llibre: la ràdio, en mans de la revolució, és l'instrument imprescindible de la revolució.
D'aquesta manera, les seves cròniques i els articles periodístics consoliden progressivament el seu lloc com a escriptora i membre actiu de la intel·lectualitat catalana a l'exili, ja que, com hem vist, escrivia cròniques sobretot d'actes culturals celebrats a París. També hem vist una evolució, o he volgut, amb el poc temps que disposo, veure com ella comença més en publicacions des de juliol a la revista, el butlletí de la Gesú més militants, però que cada vegada va evolucionant i ella acaba cobrint, encara que sigui per la Pirenaica, però també actes culturals. I ella, aquesta dimensió, permet entendre també la militància en l'exili, no només com una experiència de pèrdua o desrelament, sinó també la construcció d'una xarxa de suport ideològic i cultural en què l'activitat periodística literària es converteixen, repeteixo, insisteixo en aquesta idea, en una eina fonamental de resistència i de reconstrucció identitària. Abans de començar a concloure la meva exposició, m'agradaria fer una breu reflexió, després de tot aquest recorregut amb la Pirenaica, sobre Pàmies i plantejar-nos fins a quin punt l'hem de considerar militant comunista, periodista militant, escriptora, o bé totes tres coses a la vegada. Quan em pregunten què investigo i responc que treballo sobre Teresa Pàmies, normalment tinc tres tipus de resposta. La primera, no sé qui és, que és una reacció habitual entre la meva generació o generació més jove. La segona també, me diuen no m'agrada la seva manera d'escriure. Una opinió que sense voler generalitzar, però que trobem més en els àmbits de filologia o d'història de la literatura, sense generalitzar. I la tercera també, m'encanta Pàmies, és una resposta freqüent entre lectors de generacions, de la seva, de Pàmies o posteriors, o que van llegir l'obra en el seu moment i que els va colpir molt. Sense voler entrar en un estudi antropològic, però aquesta és una de les tres respostes que em trobo. Més enllà d'aquesta qüestió, crec que hi ha una qüestió que és evident, que Teresa Pàmies és recordada sobretot per la seva obra literària i no tant per la seva tasca periodística o per la seva militància comunista, que també, però que també és la seva obra, i crec que això és important, és que genera controvèrsia, que això és el que us volia venir a dir amb aquestes tres respostes, però que aquesta pluralització, aquesta polarització en aquest tipus de reaccions ja venia en època de Pàmies. O sigui, en la vida de Pàmies, quan ella publicava les seves obres, determinats sectors de la població la van considerar com una escriptora, cito, de gènere menor, o fins i tot, citant el crític literari Faulí, la va descriure com una escriptora aliterària. Però, per altra banda, des d'aquesta gent que la considerava també intrusa en l'àmbit del camp literari, o que hi havia gent que considerava que no dominava prou l'ofici de la llengua literària a causa del llenguatge planer dels seus textos, en canvi hi havia un altre sector de la població més lligat a les classes populars que hi establien una forta identificació i una admiració sostinguda per Teresa Pàmies i, evidentment, els seus llibres figuraven entre els més venuts. Aquestes crítiques, per tant, jo crec, entre moltes altres qüestions, que no venen al cas ara esmentar-les, però és una qüestió que crec que en Pàmies no s'acaba d'entendre, que resulta indissociable la seva vida i la seva obra. Dissociar el compromís polític o d'escriptura tal literària, és a dir, tant dissociar el compromís polític per una banda i llavors la part literària o periodística, jo crec que això és un error. Pàmies es va mantenir sempre fidel, una profunda pel seu compromís polític, entès i practicat, cito paraules de Pàmies, com una forma de vida. No es tracta d'encasellar-la exclusivament dins del periodisme o la literatura o la militància. Jo, per mi, Teresa Pàmies és tant escriptora militant escriptora, o quan parlem d'escriptura, tant periodística com literària, i per això reivindico també el que es parlava avui al matí a la taula rodona d'aquest caràcter interdisciplinari. Pàmies escrivia de la manera que ho feia, considero que ho feia conscientment i en coherència amb la seva militància. Ella tenia la voluntat explícita de fugir de l'elitisme i de ser una escriptora, ella volia ser una escriptora popular en el sentit total del terme. Ara bé, l'ús d'un llenguatge senzill i accessible no respon només a una opció estètica o ideològica, sinó que també hi ha la seva formació autodidacta i les dificultats derivades de l'aprenentatge formal del català en el context de repressió lingüística del franquisme.
També aquestes crítiques, i ara torno a l'àmbit del periodisme, tenen relació amb el fet que l'escriptura de Pàmies es vincula estretament un d'aquests factors amb el periodisme. Un àmbit que sovint, el periodisme entre molts matisos, que no podem aquí entrar-hi, però ha estat considerat des del món literari com un gènere menor. Aquesta concepció ha estat especialment visible a la crònica periodística i a la narració testimonial de fets històrics vinculats a la literatura del jo. En aquest sentit, l'estudiosa Mercè Picornell ja va assenyalar que Pàmies forma part d'un tipus, i cito, d'escriptura de frontera entre literatura i el periodisme, d'una àmplia tradició d'escriptores catalanes contemporànies com Maria Aurèlia Campmany, Montserrat Roig, o si ens remetem abans de la guerra, d'Irene Polo, que s'han dedicat a aquest gènere que l'Acadèmia Literària no té en compte si no és com obra menor dels grans autors. El qualificatiu de crònica, amb el qual ella mateixa, Pàmies, s'autodefinia i que de vegades també era definida pels altres, s'associa inevitablement en el periodisme. Fins i tot Pàmies, en determinats moments, va descriure la crònica no com un gènere literari, sinó gairebé en oposició a la literatura. A una de les seves obres literàries, titulada Informe al difunt, que dedica al seu marit, Gregorio López Raimundo, quan va morir, en aquesta obra, en una entrevista, Pàmies, i cito Pàmies, diu: «He mirat que el meu llibre tingués més aviat un estil de crònica perquè no es tracta de fer literatura». Per acabar, m'agradaria explicar que si avui hem volgut explicar la tasca periodística de Teresa Pàmies no és només per reivindicar-ne la seva importància, sinó també considero que és molt important evidenciar fins a quin punt la tasca periodística va influir en la seva obra literària. Pàmies integra tant a la seva literatura tant pràctiques vinculades de la militància com també recursos provinents del periodisme. Concretament, aquesta dimensió periodística impregna de manera decisiva la configuració formal dels seus textos, la selecció temàtica, l'estil i la intenció narrativa. Pàmies opta per una literatura del jo orientada cap a qüestions que interpel·len la dimensió històrica social del present i ho fa amb un estil directe i un llenguatge planer, amb la voluntat de testimoniar unes vivències marcades per la guerra civil, l'exili i la militància comunista, sovint, evidentment, travessades per la clandestinitat i per la censura. Per tant, la seva trajectòria literària periodística es caracteritza per un interès profund, constant per la realitat, tant en la seva dimensió immediata com en la històrica. Tal com va ensenyalar Montse Barderi, cito, el periodisme militant és el que li va ensenyar a escriure sobre qualsevol tema. Malgrat la divergència ideològica amb Josep Pla, Pàmies compartia amb ell la convicció que la primera obligació de l'escriptor és, cito, observar, relatar, manifestar l'època en què es troba. Això és infinitament més important que les inútils i estèrils temptatives per arribar a una originalitat salvatge i primigènia. La literatura és el reflex d'una societat determinada en un determinat moment. Aquesta premissa de Pla explica que els temes abordats per Pàmies a la seva producció literària i periodística siguin en gran mesura coincidents. En aquest sentit, Marta Nadal destaca que el periodisme esdevé una condensació dels interessos i les temàtiques de Teresa Pàmies. Als seus articles d'opinió i a les seves cròniques, hi tracta tant qüestions socials i polítiques, però també la memòria, la bellesa, la ciutat, la literatura, la relació personal entre els escriptors i que repeteixo que són temes coincidents tant en les seves obres periodística com literària. Per acabar, pel que fa a l'estil, tant la seva escriptura periodística com la literària comparteixen una mateixa voluntat de síntesi i contundència expressiva. Mercè Picornell assenyala que es tracta, cito, una escriptura que reclama de l'escriptor una capacitat de síntesi i una contundència en el judici, qualitats que defineixen clarament el periodisme de Pàmies, però també la seva obra narrativa. A la mateixa línia, Agustí Pons remarca que destacava Pàmies per la capacitat de sintetitzar en 20 ratlles un pensament, una idea, una reflexió i la capacitat de fer-ho amb contundència sense però baixar al fàcil terreny de la demagògia o el tòpic recurs de la desqualificació.
En definitiva, la trajectòria periodística de Teresa Pàmies no es pot entendre com una activitat secundària o complementària de la seva obra literària, sinó com un espai fonamental de formació intel·lectual, compromís polític i experimentació narrativa. El periodisme li va permetre intervenir directament amb la realitat del seu temps, donar veu a les experiències silenciades pel franquisme i construir una escriptura basada en el testimoni, la memòria i l'observació crítica amb el present. Alhora, aquesta pràctica periodística va modelar profundament la seva literatura, tant pel que fa, com hem vist, als temes, l'estil i també la mirada. Recuperar avui aquesta faceta de Pàmies significa, per tant, reivindicar una autora que va convertir l'escriptura en una eina de resistència cultural, política i de memòria. Moltes gràcies.